La ciutat de Vic acollia entre dijous i divendres part de la programació del fòrum Cata Casa Catalunya Casamans, amb la implicació de diferents entitats i institucions biguetanes. Un fòrum pensat perquè els diferents actors institucionals i ciutadans de la diàspora a Catalunya contribueixin a la construcció conjunta de propostes per millorar les condicions de vida de la població de la Casamans, al sud del Senegal. Divendres, l'alcaldessa de Vic, la presidenta del Fons Català de Cooperació i vicepresidenta de la Diputació de Barcelona i l'alcalde de Ziguinchor feien la benvinguda institucional als participants d'aquesta segona edició, en un acte que es va traduir simultàniament en francès i anglès i que va omplir la sala de la columna de l'Ajuntament de Vic. Moltes gràcies per ser aquí, a tots els que sou i formeu part d'aquesta comunitat i els que també ens ajudeu a que aquestes relacions amb la Casamans sigui cada vegada més fructíferes. El Senegal és un dels països prioritaris de la cooperació municipalista catalana. Amb gairebé 20.000 residents senegalesos registrats a Catalunya, aquest col·lectiu és el segon col·lectiu més nombrós d'origen extracomunitari, superat només pel col·lectiu d'origen marroquí. Per tant, és una de les diàspores que tenen més representació aquí en el nostre territori. I des de la cooperació descentralitzada, aquesta cooperació que treballem des dels diferents municipis catalans, aquest és un dels criteris fonamentals per entendre els fluxos de finançament dels projectes de cooperació. Les activitats de dijous es van dur a terme durant tot el dia a la Universitat de Vic, mentre que divendres la delegació del Senegal visitava diverses instal·lacions de formació sanitària com són l'Institut de Vic i la UVic UCC, seguint a la tarda amb l'acte institucional i la conferència El paper de la diàspora en la cooperació a Senegal. La segona edició d'aquest fòrum desembarcava a Vic després de l'èxit del primer que va tenir lloc el mes d'octubre de 2015 a Barcelona. A diferència de la primera edició, aquesta segona ha tingut lloc entre Barcelona, Girona i Vic del 16 al 21 de gener.